vale, sisplau, i farem la planta sortint. Per un poc, que si t'avances, ens hem d'avançar tots. Tu fes. Estem a 24 hores dels cartes de Barcelona ahir, i en aquest moment estic... La valoració que fa la matrícula amb el cos... ...superar aquesta... ...d'arbor, els diferents de Guai, o estic de Mendoza, que és de gratitud per la ciutadania. Estem a la comissaria de... Posa. Sortim, sisplau. Podríem fer... Esteu? No ve. Sortim, sisplau.